Hola, sóc l'avi Joan de Terrassa. Com sempre us dic, a Terrassa hi ha molt sàvia que es diu en Joan i jo en sóc un d'ells. Mireu com tinc les mans. Fetes una me. I que això és de pintar. Avui he estat pintant això, mireu. Veieu? Això és la porta del pou. Aquí tenim el pou d'aigua. Doncs aquí he pintat la porta del pou. Per dintre està platejat i per fora i pels voltants està de color verd. Però també he pintat la barana de l'escala de color verd, veieu? L'escala que puja cap dalt és la pintada de color verd. He repassat una miqueta també els trams aquests de paret, de color blanc. I aquesta primavera, si Déu vol i tot va bé, doncs arreglarem aquesta paret d'aquí, que és l'única que queda original des de l'any 1983, que va ser quan vam comprar la casa. Bueno, doncs res més. Au, a reveure!